Cada año, desde 1992, hay un día de diciembre que Cataluña marca en el calendario, la Marató de TV3, un proyecto solidario que transforma vidas y que demuestra que la unión hace la fuerza. Hoy vamos a ver a todas las personas que están detrás de esta gran iniciativa. Luis, cuéntame qué es esto de la Marató y cómo surge el proyecto. La Marató es un proyecto solidario amplísimo que voy a intentar resumirlo mucho, mucho, mucho. La Marató surgeix, la primera es fa al 1992 i es fa perquè hi havia una altra Marató als Estats Units i llavors es va portar aquí. I es va fer la primera i va funcionar no bé, va funcionar d'excel·lència. Va funcionar perquè va recaptar en pessetes més de 200 milions de pessetes, o sigui, el que ara seria més d'un milió d'euros, una passada. I llavors, gràcies a que la societat, els ciutadans, l'han fet seu, l'han fet seva la Marató, doncs ara, aquest any, el 18 de desembre, farem 31 anys. Ahir, cada any, 3 milions de persones que participen durant tot l'any, durant tot un any, treballant per la Marató. Què vol dir treballant per la Marató? Fent activitats populars, és a dir, entre la gent fan una activitat que és divulgativa, sensibilitzadora, però alhora que mobilitza la gent i recapten diners. També fem aquestes sessions divulgatives a empreses, les empreses són fonamentals amb la Marató, també associacions, fundacions, biblioteques, FP, cicles formatius, a molta gent. Pots respirar? Hem trucat una ambulància. Això ha estat una ficció, però ens pot passar en qualsevol moment. A Catalunya, cada dia s'activen 12 codis infart com aquest i 22 codis ictus. Aquest 18 de desembre, la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio per la salut cardiovascular. Quan el cor s'atura, la Marató sempre batega. La temàtica d'este any és molt important. És la salut cardiovascular. Totes les enfermedades que afecten el corazón, a la parte cerebrovascular, el ictus, los trombos y toda la parte del aparato circulatorio. Pero encara es de més abast, porque no només es las malalties, sino toda la parte de prevención, después el diagnóstico, después el tratamiento y después la recuperación. La Marató ha ajudat, en funció de l'any, a diferents temàtiques, perquè ja saps que això es diferencia segons la temàtica. Llavors, aquest any en concret, que ha estat de salut mental, és quan, sobretot els psiquiatres i psicòlegs que treballem als serveis de psiquiatria infantil i als serveis de psiquiatria adults, hem pogut optar a que ens donin ajuts. I per a què projecte ha ido encauzada aquesta ajuda? A l'estudi dels nens fills de pacients amb trastorn esquizofrènia o trastorn bipolar. Això és una població del risc que poden tenir problemes i que molts pares es mostraven preocupats per a veure com la seva patologia podia repercutir amb els seus fills i vam iniciar fa 10 anys aquest estudi. Fa 8 anys em van donar una Marató per començar a fer aquest estudi i al llarg del temps ara ens han donat una altra per poder fer el seguiment a 10 anys d'aquests mateixos nens i adolescents que vam estudiar fa 10 anys. I com a investigadors estem molt agraïts perquè realment és la gent que dona del seu diner de la seva butxaca. O sigui, ha cregut que allò és important, que és important estudiar aquesta temàtica, ha cregut que no tenim tots els mitjans per poder investigar i ens dona els seus diners, poc o molt. I ho reps també amb una mica de responsabilitat de pensar que tot allò ho has de portar a terme, costi el que costi, i després sí que la Marató a sobre fa una mica, a vegades, d'actes per retornar l'explicació del que has fet a la mateixa població. La Marató no sería posible si no fuese por la participación ciudadana.
son 3 millones de personas, de ciudadanos, pero también de trabajadores, de empresas, de empresarios, de artistas, del ámbito cultural, de voluntarios. La asociación en concreto empieza el 2018, pero la historia viene del 2004. Un grupo de personas promovió una actividad que lo que quería era que Manresa fuese la que organizaba actos para la Maratón de TV3. A alguien se le ocurrió que Manresa podía dar un paso más y agrupar un grupo de entidades que hicieran actividades para sumar. Y en 2018 fundamos Asociación Manresa para la Maratón. La cursa para la vida, carrera de 5 kilómetros que empezó en el centro de la ciudad y que la llevamos aquí arriba. Y ahora la hacemos en 3 circuitos, uno corriendo, uno andando y uno en bici. La tómbola es una actividad que nos da mucho trabajo, pero es muy importante en el plan de recaudación. Luego, colaboración con el Básquet Manresa. Básquet Manresa desde el principio nos permitió que un día de partido nos metiésemos allí con 30 o 40 chavales pequeños vendiendo números y se recaudaba dinero. Luego tenemos, ellos hacen el tío solidari. Aparte está la charada divulgativa, que esto también es importante que no dejar de hacerla porque es concienciar a la gente sobre la enfermedad que toca ese año. Para mí es una cita ineludible desde hace 18 años. Han sido muchas vivencias, muchas satisfacciones, sobre todo después cuando termina y después de ver el resultado y después de haber conseguido hacer lo que queríamos, ¿no? Porque sí que mientras lo estás haciendo no te das cuenta, ¿no? Porque es el día a día, es hacer el acto, es que venga gente, es que la gente colabore. Y al final dices, pues que la gente colabora, todo el mundo colabora. Y vas a buscar una ayuda y te la dan. És un sentiment que tenim tots els que treballem a la Fundació i a la Corporació de TV3 i Catalunya Ràdio, que coneixem que tot això es fa amb un propòsit, no? Que és el d'ajudar els altres. No sé què tiene la Marató, però esto es lo que tiene. Y esta es una gran satisfacción, que es lo que me lleva a mí a seguir año tras año trabajando para eso. A partir de aquí, pues yo creo que voy a seguir, mientras el cuerpo aguante, porque ya tenemos una edad.